preguntàvem, d'on ve la patata? Patata és una paraula castellana que neix d'un error. De patates no n'existien a l'antic món. Patata és un encreuament entre el mot d'origen quichua, papa, que és com es deien el que avui coneixem com a patates, i un mot, segons en Joan Coromines, d'origen antillà, probablement rebut dels Taíno de Santo Domingo, que era batata, amb B alta, i que designava el que avui coneixem com a moniato. La confusió s'explica perquè, fins ben entrat al segle XVIII, la patata no era gens coneguda a Europa, i de fet només era un menjar per animals, i no proliferava com ara. De manera que entre les batates, els moniatos i les papes, que és com encara avui en dia a tot Iberoamèrica i fins i tot a Canàries coneixen les patates, es va barrejar, va néixer aquest híbrid, aquest nou mot que avui és internacional, el mot de patata. Del castellà va passar a certes llengües, per exemple, i fonamentalment a l'anglès, potato, i d'aquí es va estendre arreu del món. D'altres llengües europees, però, com el francès, amb el seu lirisme habitual, va decidir no agafar aquest neologisme del castellà i parla de les patates com a pomes de terra. Els descobriments dels nous mons sempre han implicat alguna mena de lapsus linguae, com aquest de la patata. En veurem dos més basats en topònims, el cas de Groenlàndia i el cas de la península mexicana del Yucatán. El nom de Groenlàndia prové d'una expressió danesa equivalent a terra verda. De fet, no costa imaginar Greenland rere Groenlàndia. El que passa és que Groenlàndia és un pa de glaç més blanc que el vel d'una núvia, de manera que de verd no n'hi ha per enlloc. I sembla ser que els primers conqueridors escandinaus la van batejar així per, més o menys per intentar atreure més colons des d'Islàndia cap a aquesta terra de vida tan inhòspita i tan dura. De manera que Groenlàndia es diu així per culpa del màrqueting. El cas del Yucatán ja és diferent. La península del Yucatán es diu així per la ignorància absoluta del governador espanyol de Cuba, Don Diego Velázquez. Això ho explica el Bernal Díez del Castillo, que era un dels mariners que van acompanyar el conqueridor Hernán Cortés a la conquesta de Mèxic. Resulta que Díez del Castillo situa el naixement del nom de Yucatán en un interrogatori que feia Don Diego de Velázquez als dos primers indígenes mexicans que van ser capturats pels espanyols i que van ser rebatejats cruelment amb els noms de Julianillo i Melchorejo. Resulta que aquest parell d'indígenes estaven doncs, sent interrogats pel governador i quan els mostraven trossos de planta de yuca, ells molt excitadament assentien, volem dir que al seu país també n'hi havia d'allò, i deien la paraula nàhuatl tatli, tatli. Tatli en nàhuatl, en la llengua dels mexicans, volia dir terra. De manera que el senyor Velázquez va deduir que Yucatán Tatli era el nom del país del qual provenien aquells dos indígenes i va batejar per error també la península del Yucatán amb el nom que encara avui té. Avui els volem deixar amb una definició de mots encreuats extreta de la revista K-Mots i signada per l'Enric García d'Enigma Car, un dels seus editors. Sant de pedra, de tres lletres.